Terrassa impulsa una nova forma de democràcia més participativa, un espai on els ciutadans podran dir la seva, opinar, preguntar i fer les seves aportacions per transformar i millorar la ciutat. És l'Àgora Terrassa, una llavor que ha començat a créixer aquest dilluns a la tarda al Teatre Alegria. Una. Aconseguirem per cadena que... Hola, què tal? Molt bona tarda. Us mostrem de seguida com es va desenvolupar aquesta primera sessió de l'Àgora Terrassa, però la ciutat i la comarca també han viscut més coses. Les avancem en titulars. El ple del mes de novembre debatrà 8 propostes de resolució. Els grups municipals han aprovat en junta de portaveus donar suport als damnificats per la tragèdia de Filipines. El Raval de Montserrat ha acollit aquest dilluns l'acte anual contra la violència de gènere. Sarai Gascón ha llegit el manifest on n'ha demanat que els maltractaments no es reprodueixin entre la població més jove. Joventut i Serveis Socials reprenen els casals d'hivern oferint 400 places per a aquestes vacances de Nadal. El període de preinscripció s'inicia el 9 de desembre i estarà obert durant una setmana. Tret de sortida a una innovadora iniciativa que vol canviar la manera de participar dels ciutadans en el govern de la ciutat. A través de l'Àgora Terrassa es vol recollir les preguntes i reflexions dels terrassens per poder treballar i millorar la ciutat d'una forma més democràtica i directa. El fòrum de debat Àgora Terrassa s'ha obert a la ciutadania amb un acte solemne de presentació al Teatre Alegria. L'Àgora Terrassa es planteja com una alternativa singular al debat convencional per afrontar els reptes actuals i de futur de la ciutat en un context difícil i canviant. Aquest dilluns al vespre, més de 100 persones han pogut copsar per primera vegada aquest esperit de l'Àgora, una nova manera d'acostar-se als problemes, diversificar relacions i crear aliances, sumar esforços i, en definitiva, enfortir la societat. Penso que aquest procés ens ha de servir per posar tot aquest potencial sobre la taula i realment generar noves oportunitats per cohesionar la ciutat, perquè sigui una ciutat més integradora, i, en definitiva, també perquè puguem sortir d'aquesta crisi amb idees noves i amb idees innovadores. Per tant, jo també convidaria tots els ciutadans que s'impliquin en aquesta àgora, perquè realment tot plegat depèn dels ciutadans. Aquest és un procés que no ve de dalt a baix, sinó que és al revés, comença a baix i puja cap a dalt, i per tant l'èxit d'aquest procés estarà molt en funció de la implicació, d'aquest grau d'implicació de la ciutadania. A més de l'alcalde, a l'Àgora, impulsada i presentada pels membres de la Comissió Dinamitzadora, hi han assistit tots els portaveus dels diferents partits polítics a l'Ajuntament, així com representants d'entitats econòmiques, socials i culturals. En aquesta primera sessió pública no es tractava d'iniciar un diàleg, sinó bàsicament d'escoltar, i per això ja s'han recollit les primeres preguntes d'una àmplia participació i que marquen el futur del debat i el seu desenvolupament. Fins ara, el procés s'ha centrat en com aconseguir noves maneres de veure i prioritzar les necessitats de la ciutat, fugint dels processos més tradicionals. Es tracta de donar solucions concretes i proposar observacions i reflexions entorn als valors i a les formes de veure i entendre la ciutat. Tot plegat amb una gran dosi de terrassenquisme per una àgora àmplia i, sobretot, molt plural. I congruència entre el que es diu, el que es fa... El ple de novembre, que es farà aquest dijous, debatrà 8 propostes de resolució. També s'aprovarà d'altres qüestions, com el manteniment per a l'any 2014 de les tarifes actuals de bus o les noves tarifes de taxi. El ple del mes de novembre debatrà 8 propostes de resolució. Els responsables dels grups municipals les han presentades aquest dilluns en l'habitual reunió en junta dels portaveus. Coincidint amb la commemoració del Dia Internacional contra la Violència Masclista, el PSC defensarà en una moció els programes i mesures per l'abordatge integral d'aquesta xacra. Socialistes i Iniciativa presentaran de forma conjunta una proposta per rebutjar l'avantprojecte de llei de reforma del sistema de pensions. Consideren que rebaixa el poder adquisitiu dels beneficiaris d'aquest subsidi. A més, Iniciativa portarà a ple una moció contra el projecte de llei del sector elèctric i en defensa de les instal·lacions de les energies renovables. D'altra banda, Convergència i Unió i el Partit Popular mostraran el seu desacord amb els continguts de la publicació municipal Visquem Terrassa. La proposta de Convergència i Unió demana que es deixi d'editar el butlletí, mentre que la del PP
PP vol que es redueixi un 70% el seu pressupost i que es fixi un sistema de control no polític i, en cas contrari, també demana la seva supressió. El PP presentarà una altra moció que reclama la redacció d'un reglament sobre l'ús del saló de plens de l'Ajuntament. Els populars volen protestar així per la tancada dels sindicats el passat dia 14 contra la reforma de la Llei d'Administracions Locals. Pel que fa a Convergència, defensaran dues propostes més. D'una banda, incorporar a la pàgina web de l'Ajuntament un nou portal de salut anomenat Infermera Virtual per promoure la salut de la ciutadania. De l'altra, retornar al ple les competències que havien estat delegades a la Junta de Govern Local per garantir el seu caràcter públic. D'altra banda, els grups han acordat en Junta de Portaveus donar suport als damnificats per la tragèdia del tifó Haiyan. El PSC ha fet dues propostes més d'acord. Una vol recolzar els treballadors de l'empresa Delphi a Sant Cugat i l'altra les 6 treballadores dels serveis de neteja i cuina de la Llar d'Infants Loreneta, que després de 30 anys fent la seva tasca en aquest centre han estat acomiadades. Terrassa torna a acollir una nova edició del Congrés Negoctec, una trobada sobre negoci i tecnologia en el sector tèxtil. En aquesta tercera edició s'han analitzat els reptes del futur, entre els quals hi ha cooperar més per ser més competitius. Tres anys després de la darrera trobada a Terrassa, l'hotel Don Càndido torna a acollir el Congrés Negoctec sobre negoci i tecnologia en el sector tèxtil. N'és la tercera edició i l'organitzen conjuntament l'Associació de Tècnics de la Indústria Tèxtil, l'ATIT, i l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, l'ACTE, de la qual Terrassa n'ostenta ara la presidència. En aquesta ocasió, el Congrés s'ha centrat en el nou paradigma que viu el sector i en com afrontar les condicions de l'actual entorn incert. La capacitat de cooperar és i deve ser una de nuestras grandes ventajas competitivas. Es fácil decirlo y cuesta mucho hacerlo. Pero este es el camino si queremos avanzar en diseño, producción, distribución y consumo y fortalecer uno de los pilares de la fortaleza industrial europea, el textil. El president de la SECOT, Antoni Abad, ha estat l'encarregat de pronunciar la conferència inaugural Perfil per a competir, estratègies de cooperació. Abad ha provat de contagiar l'audiència amb el missatge de rebel·lia positiva que promou la patronal. El elemento más trascendente, el elemento más importante de competitividad empresarial son las personas y los equipos, porque son los que marcan la diferencia. Y esto sirve para la gestión de una organización que se puede llamar empresa o para la gestión de una organización que se puede llamar administraciones. La resta de la jornada ha inclòs sessions sobre la dicotomia entre tèxtil moda i tèxtil tècnic, l'evolució de la tecnologia tèxtil del nylon a les nanofibres i una taula rodona sobre les eines a la competitivitat empresarial. A la tarda, l'ATIC ha celebrat la seva assemblea general. Durant tot el dia, diverses empreses i organitzacions han tingut espai per donar-se a conèixer. La direcció de Panrico i els sindicats han arribat aquesta matinada a un acord sobre l'expedient de regulació d'ocupació. L'ERO preveu l'acomiadament de 745 treballadors, un 18% de la plantilla, i una rebaixa salarial de fins al 18% per a la resta de treballadors. La planta de Santa Perpètua és la més afectada del grup, on s'acomiadaran unes 240 persones, i les rebaixes salarials poden arribar a un 21%, segons els sindicats. La taula negociadora ha elevat a acord el preacord al qual van arribar les dues parts la setmana passada i que la plantilla de la fàbrica de Santa Perpètua va rebutjar dissabte passat, segons fonts coneixedores de l'última reunió. Un acord que és definitiu i vinculant i, per tant, no es tornarà a sotmetre a la votació de la plantilla. Unes condicions que no estan disposats a acceptar els treballadors de la planta catalana i per això avui continuen a les portes de la fàbrica. Aquesta tarda tenen una assemblea per decidir què fan a partir d'ara. En esta planta, por ejemplo, afecta que los salarios, como son de unos 26.000 euros, nos quieren recortar un 21%, porque es como una tabla, ¿no? Y luego también en esta planta, a causa de la huelga, también nos han cambiado los despidos, porque empezamos que iban a despedir a 30 personas y conforme han ido avanzando las negociaciones, ahora quieren despedir ya para este año y el año que viene a 144 personas de mano de obra directa y unas 20 o 30 personas de mano de obra indirecta. Y entonces, y en total de aquí al 2016, 259 o algo así. Bueno, yo por lo que voy escuchando de mis compañeros, la idea de seguir es seguir en la calle, porque no queremos que nos toquen el salario, porque ya no lo tocaron el año pasado, ¿no? Y lo único que aceptamos es que si se quiere ir alguien voluntariamente,
pues que se vaya con las indemnizaciones que ha venido haciendo esta empresa siempre, ¿no? O con prejubilaciones, que también hay gente para prejubilar, pero obligado no queremos que se vaya nadie. En l'últim any, el Servei de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa ha atès mig miler de casos de violència masclista. Les actituds masclistes entre els adolescents han augmentat i per això les campanyes de prevenció arriben també als instituts. Són dades que s'han tornat a recordar aquest dilluns, Dia Mundial contra la Violència de Gènere. La Comissió 8 de març diu no a la violència masclista. El Raval de Montserrat ha acollit aquest dilluns l'acte anual contra la violència de gènere que ha plegat partits polítics, associacions i entitats. Com és habitual, s'ha fet un minut de silenci en record de les dones que han estat víctimes de les seves parelles o exparelles. El manifest l'ha llegit aquest any la nedadora Sarai Gascón, que ha demanat que els maltractaments i les actituds masclistes no es reprodueixin entre la població més jove. La prevenció de la violència passa per la construcció de nous models de relació entre sexes, basats en l'equitat, el reconeixement i el respecte a la diferència. Ara ens preocupa molt la gent jove, perquè també, segons els Mossos d'Esquadra, també un 3% de la violència, de les denúncies de violència que es van aquí a Terrassa l'any passat, suposava un 3%. Per tant, també tenim aquesta dada que malauradament no ens agrada, però és així, la gent jove cada vegada també està patint més violència masclista. L'Ajuntament impulsa una campanya de prevenció als instituts. A les xerrades es posa l'accent en els anomenats actes de micromasclisme. És un petit acte que de forma aïllada no tindria que ser una violència, però que el conjunt i la suma de tots aquests actes fan que estiguis patint una violència. Exemple, el control a través del telèfon, el control de com t'estàs vestint, el control de com et maquilles, tot això sumat pot dir que realment estàs patint una violència masclista. Una de les claus per aturar la violència de gènere és que les dones que hagin estat maltractades no tinguin por de denunciar-ho a la policia i que ho facin ràpid. El Servei de Polítiques de Gènere ha atès l'últim any un miler de casos. Una mica més de la meitat, un 55%, han estat per maltractaments, siguin físics o psicològics. Està costant les festes de Nadal i moltes famílies han de pensar on deixaran els fills quan no hi hagi escola. Doncs bé, aquest any una possibilitat és portar-los als casals d'hivern, que aquest any reprèn l'Ajuntament. Hi ha 400 places que s'oferiran a 8 centres d'esplais diferents. Joventut i Serveis Socials reprenen els casals d'hivern i presenten una oferta de 400 places per a aquestes vacances de Nadal, 23, 24, 27, 30 i 31 de desembre i 2 i 3 de gener. El programa entronca amb els casals d'aquest estiu passat. Així, l'objectiu és oferir educació en el lleure de qualitat, ajudar a les famílies a conciliar la vida familiar i laboral i també cobrir una vessant social garantint els àpats als infants i joves amb més dificultats econòmiques. Apostem per un model que no sigui un model exclusivament assistencial, per dir-ho d'alguna manera, un model que sigui un model inclusiu, un model de barreja d'infants, de nens de diferents perfils, certament de nens de perfil amb necessitats més socials, però també d'altres perfils, diguem, que no necessàriament tenen per què tenir aquestes necessitats familiars i que aposten per una oferta de qualitat d'educació en el lleure per cobrir els seus períodes vacacionals. El pressupost per reimpulsar els casals d'hivern, que amb els anys havien perdut força a la ciutat, és de 41.350 euros. 11.350 surten del pressupost de joventut per subvencionar les entitats. 30.000 més els posa Serveis Socials per a beques d'inscripció i de menjador. Per aquest motiu, de les 400 places, 300 com a màxim estaran becades per Serveis Socials. El període de preinscripció s'inicia el 9 de desembre i estarà obert durant una setmana. 8 entitats o centres d'esplai oferiran aquests casals. El Tabal, grup de colònies Can Anglada, Tremola, Guadalhorce, la fàbrica Can Aurell, Can Palet i el casal Tutrias. Aquest darrer està especialitzat en necessitats educatives especials. L'horari varia en funció de si s'opta només per la franja de matí o també de tarda, amb servei de menjador o sense.
El que va ser alcalde de Terrassa durant 23 anys i president de la Diputació de Barcelona durant 16, Manuel Royés, ha parlat aquest dilluns de les transformacions municipals durant la transició. La conferència ha tingut lloc al Centre Cultural amb més d'un centenar d'assistents i ha constituït la tercera sessió del curs sobre transició organitzat per Òmnium Cultural i el Centre d'Estudis Històrics. Royés ha destacat la capacitat d'unitat d'acció dels grups polítics del primer consistori elegit democràticament després de la mort del general Franco. Ha posat de relleu la il·lusió de tots els electes per millorar la ciutat des de primera hora, tot i que ha reconegut que aquesta mateixa il·lusió, juntament amb la possibilitat efectiva de dur a terme certes transformacions, van fer que es passessin per alt aspectes com ara la depuració de les responsabilitats de l'etapa franquista. S'imposa un gran nombre de localitats amb escassa població i enormes dificultats que actuen sobre el territori, cada un... Davant la presentació per part del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat d'un acord amb els ajuntaments de Sabadell i Terrassa, la campanya contra el quart cinturó ha tornat a posar sobre la taula que la B40 no és la via adequada per donar resposta al trànsit local i comarcal. El moviment contra aquesta carretera destaca que l'anàlisi de la mobilitat, presentat en l'acte de divendres, no apunta a la necessitat d'una nova via de pas com la que defensa el Ministeri. Afegeixen que tampoc se'n desprèn la necessitat d'una via d'alta capacitat com la que es dibuixa. La campanya contra el quart cinturó considera que fragmentar aquest projecte en trams, cada vegada més curts, demostra la seva feblesa i evidencia la manca d'arguments sòlids per seguir tirant-lo endavant. Tot i el canvi d'entrenador, el Sant Cristòfol continua sense tastar la victòria. Els parroquials han tornat a perdre aquest diumenge per 0-3 contra el Peralada, el líder de la Lliga. Un resultat que no reflexa de forma justa el joc dels agarencs, que no han estat gaire encertats a la porteria. Paco Maestre no ha tingut un bon debut en l'estrena davant la seva afició. El Sant Cristòfol l'ha perdut aquest diumenge per 0-3 amb el líder, el Peralada, un resultat però massa sever pel que s'ha vist en el camp al llarg dels 90 minuts. Els parroquials han buscat durant els primers minuts sorprendre el seu rival, però els ha faltat més convicció en les seves rematades. Néstor ho ha provat, però el seu xut ha sortit molt desviat. En canvi, els gironins, en la seva primera arribada en perill, han marcat a la mitja hora de joc. Axel, a la sortida d'un córner, supera el porter Hipòlit en una acció on el Sant Cristòfol ha reclamat que el jugador havia tocat la pilota amb la mà i no amb el cap. L'àrbitre, Sergio Guijarro Álvarez, ha donat validesa al gol. En el segon temps, els terrassencs han buscat la porteria de Montero. Sens dubte, la millor ocasió l'ha tingut Néstor quan no ha sabut dirigir entre els tres pals una bona assistència d'Arnau. Pocs minuts després, ha estat José Sánchez qui ha enviat la pilota fora en una bona acció al contracop dirigida per Pinilla. L'última acció per al Sant Cristòfol ha estat una rematada de Néstor que ha sortit molt a prop del pal. El Sant Cristòfol no ha tingut efectivitat de cara a porteria, tot el contrari que el Peralada. En el minut 70, Marc Vila ha aprofitat una bona assistència de Tiri per fer el 0-2. Hi ha dos minuts per al final, durant el contracop ha fet el tercer dels visitants. Nosotros hemos estado metido, el equipo ha estado metido, ha dado la cara, ¿no? Y solo por los errores individuales, pues bueno, pasan factura, ¿no? Incluso el primer gol, me han dicho los chicos, yo no lo he visto bien, que ha sido una mano clarísima, ¿no? Y con el 1-0 en contra hemos tenido dos o tres ocasiones que podríamos haber dado la vuelta, ¿no? No ha sido así y en un error, bueno, son chavales muy jóvenes, tenemos salido del juvenil y juveniles, hoy teníamos 6 o 7 jugadores y este partido en nuestra liga, pero los próximos sí, y esperemos estar en mejores condiciones. Amb aquesta derrota, el Sant Cristòfol torna a ocupar l'últim lloc de la classificació. Diumenge visita el seu predecessor, el Canyelles, que té els mateixos 7 punts que els parroquials. Doble victòria a domicili dels equips de waterpolo del Club Natació Terrassa. El masculí ha sumat el 5è triomf consecutiu després de superar aquest diumenge l'Helios de Saragossa per 6-15. Els de Dani Nar són tercers. Per la seva banda, el conjunt de Xavi Pérez ha aconseguit la segona victòria de la temporada. Ha estat aquest dissabte a la piscina de waterpolo 98 de Navarra per 9-16. 3 punts molt importants de les agarenques de cara a allunyar-se dels llocs de descens i per continuar lluitant per classificar-se per a la Copa de la Reina. Un parcial d'1-9 del natació en els dos primers quarts ja ha deixat encarrilat el partit. Cal destacar l'actuació d'Alba Sánchez, autora de 6 gols. Amb aquesta victòria, l'equip de Pérez ocupa la 7a posició amb 8 punts. I
I aquest diumenge s'ha disputat a Barcelona la clàssica de les clàssiques de l'atletisme popular, la Gent Boing, que arribava a la seva 90a edició. En la prova de 10 quilòmetres, on han participat més de 13.000 atletes, podi un agarenc tant en la categoria masculina com la femenina. En homes, el corredor del New Balance, Just Associats, no ha pogut revalidar la victòria de l'any passat. L'atleta afincat a Terrassa ha acabat en segona posició amb un temps de 30 minuts i 53 segons, darrere de David Martínez del Club d'Atletisme Manresa, que ha creuat la línia de meta 6 segons abans que Associats. En categoria femenina, victòria per la garenca Sandra Sin, amb un crono de 37 minuts i 1 segon. Un total de 17.000 persones han acabat participant en la Gent Boing, comptant les curses de promoció, la prova popular de 5 quilòmetres i les dues internacionals, amb la presència d'alguns dels millors atletes del món. Doncs amb aquest apunt esportiu arribem al final de l'informatiu d'avui. Teniu més notícies al terrassadigital.cat, a les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès i seguint els butlletins horaris de la ràdio municipal, al 95.2 de la FM. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé.